Soc Loren Fandor i el quart any que vos faig la falla. La falla va de Shakespeare, en la calavera en la mà, que és la peça central del ser o no ser. Està a la sombra d'un gran arbre i dalt hi ha un fauno tocant la gran victòria del ser ante el no ser. Per les escenes de baix van el ser gay o geina, que és un gay eixint de l'armari, està llegint que és gay o geina. Després l'altra escena va de la Rita Barberà, en el 21 de les Falles, la mort de les Falles, que al pas que anem acabarem molt mal, perquè els impostos estan mitjant. Després tenim l'altra escena, els cavallers rescatant a la princesa del poble, que és la Belén Esteban, que està de cendria medieval i malalt de falles. I l'altra escena és la de Rajoy, que és el Nerón d'Espanya, ¿no? Está el pobre demanda clemencia ante un verdugo para poder sobrevivir en lo de Bankia. Està Rajoy en el dit aixina la mort, com a que és el donant als pobrets als rics. El poc que tenen els pobrets donar-ho als rics. Les escenes estan totes estudiades, tenen un doble sentit i a veure si podem tomar números d'enginy i gràcia. La tècnica en pintura, com sempre, un estil. Cada any, quan això és la pintura, quan més pintes, més trucos aprens, millor fas, vas mirant altres, claro, copiant un poquet, el que més t'agrada és l'estil, i vas complementant i que a vegades procures fer-ho millor. Espero que la falla esta de l'exercici 2014 vos agrade, que aneu a veure-la perquè l'han fet amb molta il·lusió, l'hem estudiat prou i que aneu a veure que vos agrade, que tinguem un bon premi sobretot. Vull que el primer dia hi ha una vegada per totes.